Wave es diu We All Are Equal i és una organització que té la missió d'ajudar empreses en la indústria de la música a ser més diverses i inclusives. El missatge que aquesta indústria de la música està posant endavant és un missatge on la desigualtat de gènere és present. Com la indústria de la música és una indústria creadora i curadora de moviments socials, igual que el cinema, igual que l'art, això significa que els nens que estan creixent avui en dia són nens que creixen amb un missatge i amb una realitat que no és igualitària. Jo fa molts anys que treballo en la indústria de la música i he patit moltes situacions en les que he vist o he sofert assetjament o he vist també una desigualtat de gènere. És algo de la que la indústria en parla moltíssim. Tothom sabem avui en dia que és un problema i parlem del problema, però no parlem de les solucions o de com ho podem solucionar. El que nosaltres hem fet és crear un toolkit que és com entre un manual d'instruccions i les pàgines grogues que teníem abans, amb la idea de donar eines específiques i idees a totes aquestes empreses perquè puguin entendre quines accions poden portar a fer canvis en la seva estructura, però també en la indústria en general, després donar-los uns recursos a nivell d'informació, per exemple, articles científics o articles acadèmics que els expliquin quin és l'impacte que una acció específica tindrà en la seva empresa i en la indústria, però a més hi ha una part que és superinteressant, que és la part que a mi més m'agrada, jo crec, que és donem accés i creem sinergies perquè donem visibilitat a totes les empreses i totes les organitzacions sense ànim de lucre que estan treballant per dur a terme aquesta acció específica. Hi ha molta gent que vol crear un canvi però no sap com fer-ho i volem fer-ho el més fàcil possible.